Senyor delegat del govern, senyor alcalde de Vilallonga, senyors alcaldes dels municipis de la resta de la comarca, autoritats municipals, membres de la societat civil, estem ací per a fer-li un homenatge merescut a una persona que forma part ja de la tan ja reconeguda memòria històrica d'aquest estat. Com tots sabem, en 1939 la República Espanyola es va enfonsar definitivament després de 3 anys de guerra. Per tant, no es pot dir que la República Espanyola va fracassar, sinó que la van enfonsar aquells que se n'oposaven a la transformació i a la modernització de la societat espanyola mitjançant un projecte reformista de republicans. Ara bé, acabat el conflicte, la repressió i l'exili determinaran la desaparició d'una generació de professionals i d'intel·lectuals que estaven destinats a dirigir l'Estat i el país. En contrapartida, tots sabem el que es va imposar: la falta de llibertat, la por i la misèria cultural. Fins i tot, en restaurar-se la democràcia en 1977, el pacte de silenci no escrit que van assumir els protagonistes polítics de la transició va impossibilitar la rehabilitació política i social d'aquells que, com Ernesto Ortega, s'havien identificat i havien mort per l'utopia igualitarista de la República Espanyola. No obstant, 30 anys després, la societat civil, sense cap tipus de revanxisme, ha assumit la responsabilitat de dignificar i rescatar de l'oblit els que injustament van ser condenats al silenci i la vergonya. Per tant, en una època en la qual corren temps molt dolents per a l'utopia, vull que les meves paraules siguin considerades com un homenatge a Ernesto Botella, un idealista i un socialista convençut que va pagar amb la seva vida el compromís personal amb la llibertat i la democràcia. A la fi, gràcies a tots aquells que heu fet possible el retorn de les restes mortals del ciutadà Ernesto Botella al seu poble. Això ens fa pensar que encara queden persones que pensen que l'utopia és possible. Salut, Ernesto. I com diria l'Ovidi Montllorc, bon vent i barca nova. Gràcies.